Primer de tot, agrair al col·legi i conjunt docent de cicle inicial l'oportunitat de deixar-nos un any més participar en el festival d'avui. L'AMPA participa a l'escola i, com a pares, ens impliquem en el seu funcionament, esperit i ens sumem al calendari d'actes. Ara mateix, i com cada any, en l'organització del tradicional concurs de dibuix i felicitació de Nadal del col·legi que s'envia a les famílies i amics per a aquestes dates tan assenyalades. És un concurs on hi participen tots els alumnes des de P3 fins a 6è de primària, mestres d'educació visual i plàstica i mestres de religió, que dediquen unes bones hores a l'elaboració d'aquests treballs. Cada tutor tria 3 finalistes de la seva classe i després un jurat format per la direcció del centre i membres de la Junta de l'AMPA triem els guanyadors de cada classe. De tots els finalistes es tria un, que es reproduirà a la felicitació de l'escola. Per a que tots els alumnes tinguin les mateixes oportunitats, cada any s'escull un dibuix guanyador final d'un cicle diferent. Aquest any correspon a P3. Cal dir que la tria és molt difícil i que no tan sols es valora la qualitat artística dels dibuixos, sinó també l'esforç i la il·lusió dels alumnes. Sense més a dir, passem a enumerar els alumnes guanyadors de 3è i 4è de primària que pujaran a recollir el seu premi. Abans de tot, el grup de 3è A està confinat i en aquest grup hi ha la guanyadora d'un dels dibuixos. Llavors, des de part de l'AMPA demanem un fort aplaudiment per a aquesta classe i molt especial per a la seva guanyadora, que és de 3è A, Paula Rasset. Ara, de 3è B, Dèlia Persa. Felicitats. I Dèlia. Molt bé, carinyo. De 4è A, Neus Martí. Quart B, Andrei Calín. Des de la Junta de l'AMPA només queda desitjar-vos un bon Nadal, unes bones festes i que gaudiu del festival que els nostres fills i els seus tutors ens han preparat. Moltes gràcies. Important per conèixer la nostra història. Avui us explicarem com la Cori i el Pere celebren el Nadal a Reus. Per la Fira de Santa Llúcia, la Cori i el Pere, amb la mascareta ben posada, visiten les parades a la plaça Mercadal. Cada any les recorren una a una i quan les han mirat totes compren una figureta per pessebre.
dels seus pares, escriuen les felicitacions per la família i els amics. Avui estan molt contents. El padrí ha portat la sorra per preparar el pessebre i pel camí ha trobat el tió mort de fred. La padrina l'ha posat a la vora del foc i la mare ha portat taronges i nous per donar-li de menjar. La Cori i el Pere porten menjar al col·legi per col·laborar en la campanya del pot. Avui la Cori i el Pere participen en la representació dels pastorets a l'escola. La Cori fa de pastoreta i el Pere de Sant Josep. Han estat setmanes assajant i ha sortit molt bé. Les vacances de Nadal ja han arribat.
La Cori i el Pere estan molt contents perquè enguany, amb molta precaució, es trobaran amb la seva família. Som a la nit de Nadal! La Cori i el Pere estan molt emocionats perquè faran d'escolanets a la missa del Gall. I quan arribin a casa... Sorpresa! El tio estarà preparat per cagar neules i torrons.
tota la família, tiets, tietes, cosins. I després de cantar unes nadales al voltant del pessebre, la Cora i en Pere s'asseuen a la taula plegats per menjar la sopa de galets i el pollastre farcit. Abans d'arribar als postres, la Cora i el Pere reciten el vers de Nadal que han preparat a l'escola. El padrí els dona un tros ben gros de torró que han comprat al colmado. Menjaran canelons que la padrina ha preparat amb tant d'amor. Ha arribat la festa de cap d'any. El pare ha anat a comprar el raïm per preparar les ossetes. La Cora i el Pere estan preparats per ballar. Els reis estan a punt d'arribar i la Cora i el Pere escriuen la seva carta. Demanen regals per tots, recordant-se dels que pateixen.
El dia 5 de gener a la tarda, la Cori i el Pere estan molt nerviosos. Els Reis són a punt d'arribar. Podrà sortir la cavalcada?
primer caldrà preparar les sabates i el menjar pels reis i l'aigua pels camells. Ja surt el sol i la Core i en Pere ja no poden aguantar més. Hauran arribat els reis? Tots estan molt contents. Han encertat. You can't be right here.